El que fem avui aquí, en certa manera, és una col·laboració público-privada, no? És a dir, és una tafona, una de les més representatives de Mallorca, que fa oli en dominació d'origen i ha fet una marca d'oli solidari que se diu Campaner, una gota de solidaritat que a partir d'avui està disponible a dins en el mercat, és a dir, a les botigues dirien de confiança. I per tant una part dels beneficis d'aquesta producció d'oli van destinats a la Fundació Campaner. És a dir, a recaptar fons que s'invertiran a Àfrica, prioritàriament a Níger, però també a altres països on estan començant a treballar sempre amb allò, dirien, que és essencial a la Fundació que s'ha de crear, que és la lluita contra el noma, no? Que no és altra cosa que la lluita contra la fam en el món, perquè el noma, al cap i la fi, és un indicador de pobresa extrema. La veritat és que la iniciativa de la Fundació Campaner, que ja du més de 30 anys en marxa d'ajudant a persones en necessitat a Àfrica, està molt bé, però que enguany hagin elegit aquí a Son Mesquidassa, ja pel poc que hem pogut estar amb ells, etc., és un lloc emblemàtic, és un lloc que val la pena conèixer i la veritat és que estem molt orgullosos com a Felanitx que la Fundació Campaner hagi triat aquell lloc. La Fundació Campaner ha fet una trobada a gran escala i nosaltres hem oferit aquesta finca, Son Mesquidassa, i han contribuït o volen contribuir en sol i en la pròpia finca, en les pròpies instal·lacions, a ajudar-los, perquè creiem que aquests són actualment els sants vivents, aquests missioners que són capaços d'anar a Àfrica per una causa tan noble i desinteressada, i nosaltres estem al seu costat i els volem ajudar en tot el que estigui en la nostra mà. Molt content i satisfet de veure que aquest vespre màgic que ha organitzat la Fundació Campaner ha estat tot un èxit de participació, de col·laboració i sobretot de solidaritat, demostrant que el poble de Mallorca quan s'uneix no té fronteres. I ho fem per agrair en primer lloc la gran tasca que du a terme la Fundació Campaner i que va fer al llarg d'aquests darrers 30 anys, tenint un record molt especial per en Pep, qui va ser l'iniciador de tot aquest gran projecte per tal d'erradicar una malaltia molt greu com és el noma, especialment en el continent africà. I ara també des de la nostra institució donar el suport i la col·laboració amb la Fundació Campaner, especialment amb en Miquel Ensenyat com a líder d'aquesta nova etapa, per tal de dur a terme tots aquells projectes solidaris que faci falta per tenir un món amb més igualtat, un món més just i un món allà on tothom hi pugui participar activament. De fet, en la Fundació Campaner ja han tingut la possibilitat de dur a terme determinats projectes, com per exemple la presentació de la biografia d'en Pep Campaner en el Consell de Mallorca, a la sala de plens, recordant la gran labor que va dur a terme. La Fundació Campaner va començar el 1996 amb una nina que varen dur per operar de noma. I a partir d'aquí no sabem com ha anat creixent i fins avui n'hem operat moltíssims. Fins ara tots eren de Níger, però ara estem ampliant la feina i anirem a altres països, com a Senegal, que ja hi som, i a altres països que per tot allà on hi hagi noma. Vàrem proposar fer aquest sopar i no ens pensaven que tinguessin tantíssima de gent, però és que s'han anat apuntant tots els pobles, molts de pobles de Mallorca són aquí amb un autocar, no esperaven que hi hagués tanta de gent. Hem tingut molta de gent i molta participació que ens alegra, donant les gràcies a casa i a mi Mallorca perquè són aquí. Ara amb el sopat comencen tota la rifa, el trull de la rifa, que ho faran a Rosita Forcell. Hi ha un munt de coses per sortejar. Després en Tomeu Penya farà, evidentment, la seva animació, amb un concert acústic en guitarra, i després tindrem un concert de veneres, en ron cremat inclòs, que han duit allà unes bones greixoneres i que cremi tot el que hagi de cremar. I se trata de disfrutar d'un vespre d'estiu, evidentment un paratge, com veus, que és una mà d'oliveres i sobretot per una molt bona causa per aquests infants que gràcies a això tindran una oportunitat que si de sa no haguessin tingut. Jo trobo que tot el que sigui per ajudar, tots hem de posar una mica de la nostra part. I bé, ja que he vingut, com aquell que diu, a casa meva, que som Mesquidassa, he volgut aprofitar aquesta ocasió per també posar el meu gra d'arena. Faré, només sé fer una cosa, que és tocar la guitarra i cantar.
Unes cançons, faré unes cançons que de les que tothom ja coneix, perquè hi haurà poc temps i tothom ha de poder actuar, tothom ha de poder fer el seu discurs i aquestes coses, un parell de cançons. A un altre món s'estan plegats, no te'n podes